Dones Compositores és un cicle de concerts que vol fer visible el talent femení al món de la música. El primer concert ha estat a càrrec de Duo Vela, amb un programa de compositores del segle XIX i XX. La història, d'alguna manera, les ha deixat com rellegades per motius socials o per motius diversos. Llavors, també és cert que han tingut més problemes per poder desenvolupar la seva creativitat. És el cas de Fanny Mendelssohn, que va compondre més de 400 peces com aquesta. Però tot i el seu talent, Fanny Mendelssohn tenia prohibit fer concerts en públic. Una altra compositora del segle XIX, Clara Schumann, va preferir dedicar-se a difondre l'obra del seu marit. Altres dones van avançar una mica més en la carrera de compositores. Mel Bonis, per exemple, va ser una de les primeres dones admeses a la Societat de Compositors Francesa i va publicar algunes obres, però signava com a Mel i no Melanie, per ocultar que era una dona. Bueno, això ha passat com amb Víctor Català, no? I amb altres, entre altres compositores també que firmaven. Bueno, és que no cal anar tan lluny, l'autora de Harry Potter firmava J.K. perquè no se sapigués que era una dona. Vull dir, sembla que està tot superat, però no tant encara. La feina més intel·lectual, com pugui ser de la composició, de direcció, en el que és la música, doncs ha estat més destinat als homes, no? I a les dones, doncs, no hi ha ni tantes directores d'orquestra ni tantes compositores. Els pròxims concerts seran al Monestir de Sant Pere de les Puelles i al Centre Cívic Pere Pruna, també amb les dones com a protagonistes de la història musical.